Els dies 18 i 9 de novembre, la primera planta del carrer del Poblenou no semblava la mateixa. Per què? Perquè s'hi feia el Bibliolab. El Bibliolab en un minut. El Bibliolab és una nova marató d'idees pensada per a millorar el servei de biblioteca. Un munt d'interessants iniciatives imaginades pels alumnes per a aquest propòsit es van donar cita a una jornada plena d'instructives xerrades, debat enriquidor i l'imprescindible pica-pica. En aquesta primera edició s'hi van presentar 5 propostes, que anaven des de l'augment d'espais de relax fins a la creació d'un núvol d'amagatzematge. Després d'una difícil deliberació, el jurat va decidir declarar guanyador al grup Team Enginyer, amb el seu projecte carnet UPF al mòbil. Enhorabona a tots els participants i fins l'any que ve!